Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé, segur que sí. Doncs jo també, aquí a Refin Rider, com podeu veure estem arribant a Girona. Vaig molt carregat, podeu veure, porto el top case a darrere. A top i direu, per què Refin? Doncs perquè demà que fer la Chrome Ride i vaig decidir que la faria amb Roadbook. Estic arribant d'hora, vull deixar tots els trastos a l'hotel i donar una volteta per allà al Village, aviam que hi trobem aquí al pavelló Fontejau. Si voleu veure com va la Chrome Ride aquest any, el 2021, espereu a la intro i som-hi! Bueno, doncs no ho acostumo a fer mai, però m'he ficat de pantalons curts perquè fot una calor terrible i me'n vaig cap a buscar les acreditacions al pavelló de Fontejau i aviam que s'hi cou per allà. Vaig bé de temps, donarem una volteta, que llavors hem quedat amb els de motoristes.cat per fer una birra i sopar i preparar-nos d'hora per marxar cap a la Chrome. S'ha d'anar a dormir d'hora. Bueno, ja estem a la Village aquí de la Chrome Ride. Foten uns clàssics bastant interessants. I Will Survive. Anem a veure una miqueta què hi ha. Els de Harley han portat tota la cavalleria, Pedazo tràiler. A veure quines motos més xules. Aquí tenim un Petro stand de Kawasaki que han muntat. Està espectacular amb la Versys 1000 aquí presidint tota l'exposició. Ui, què us sembla l'habitació? És cookie, Sí? Molt petita per això, Anem a veure què ens donen amb el Welcome Pack els de la Chrome Ride i llavors muntarem el Roadbook, que no he fet mai, a veure què tal se'n dona. Primer de tot ens donen una samarreta tècnica de la Chrome Ride. No és tècnica, és samarreta mania curta de la Chrome Ride. També me la posaré per demà perquè aquesta ja està ben suada. Propaganda d'Alfer, una bossa propaganda de Xat Terra. Aquí tenim els cromos, que són guais aquests cromos, el passaport que s'ha de portar demà per segellar tots els punts de control i els cromos varis, el que va amb el dorsal s'ha d'enganxar a la moto. Protecció solar, de factor 50, això està bé, veieu? Un buff, que no me'l penso posar perquè es veu que fa molt fred avui. Desè aniversari, de què? De Benelli, molt bé. Per molts anys, Benelli. Això sempre va bé, veieu? Cromos de Galfer, més propaganda de Galfer. I els 100 colls, quilòmetres de descoberta. 100colls.cat, l'abril del 2022. I ja està, anem a lo bo, que és posar el Roadbook. Aviam què passa. Està fent tard, Jo he quedat a les 7 per anar a fer la birra amb els de motoristes.cat, però estic aquí ficant taló. Suc, hi ha mil coses que he estat fent malament, però mira tu, Roadbook posat, i com fan així, es recull. Per tant, no direm res. Marc, no m'he carregat el teu Roadbook, nen. Tiempo! Aquí tenim el Roadbook posat. Epa-li! Jo tinc un cafè només, Jo el cafè con hielo. Som uns quants, Bon dia, són les 5:30 del matí i em començo a activar per anar cap a la Chrome. Ale!
Bueno, ja estem a punt per anar cap a la Crom, Us agrada la nova estètica mod de la meva cruïlla o què? Bueno, ambientazo, Anem a buscar esmorzar. Vinga, ja estem preparant-nos, Ara que ens faran la foto de rigor. Vinga. Merci. Això del roadbook em portarà de cap, que ho sapigueu. Hombre! Ai, aviam si se m'afluixa la caguera, que aquest que fem ha fet venir una cagalera. Vinga, que arrenquem la Crom! Gas, aquí! Bé, la següent és a 1 quilòmetre creuar el Ter per Avinguda Josep Tarradellas, la tercera sortida. Això serà una trencada de coco bestial, que us sapigueu. Però bueno, hem d'anar cap a tercera sortida de ser recte, no això? Surto gairebé sol, perquè el Víctor sí que m'ha fet gràcia arrencar amb ell, però no l'altre l'acabaré deixant. O no? Depèn de com vagi ell. De moment el decalatge és prou bo. Pues sí, de moment direcció Palamós, vinga. Bé, cap aquí. Bé, Rayfield, bé! Amb 6 quilòmetres aproximadament cap a l'esquerra. Perdona, Ramon, que això s'ha begut, I aquí és on començarà el primer gran problema. Se'n mou el roadbook i veureu què passa. 13. Ja vam trencant. Doncs com podreu veure, quan torno a posar el roadbook a lloc, es queda l'últim missatge a 13 quilòmetres a l'esquerra. I em descuido la vinyeta anterior que diu 12,7. Perdoneu-vos que em vau seguir en la meva equivocació. Vols dir que era per aquí? No era per aquí, no? Com ja l'he liat, malament! Que sí? Perdó. ¿Vosaltres teniu track? Vale, es que yo voy con esto y me he perdido también. Bueno, he estat a punt de dir, què passa que és amb roadbook? Bueno, segueixo i llavors ja posaré la ruta puesto quan toqui. Tornem a provar el Port de la Selva. En teoria portaré 3 quilòmetres d'això, no? De decalatge. Aquí hauria de ser 23,7. Per tant, si jo ara estic a 26,2, doncs 2,5 de decalatge. Per tant, a 31,8. Que sí? I ara és cap aquí i tant. No, era cap allà. Ara, que això és una merda, Tothom va cap aquí. Però vinga, jo vinc amb vosaltres, va. Si ens perdem ens hem perdut tots. Ah, sí. Molt bé, sí senyor. Vinga, va. Ja tornem a anar amb el decalatge ben fet. Per tant, de 35,6 a 36,3. Vinga, 39,86, 40,1 i Sant Llorenç. I ja 42,8 i 44,5. 44,5, vinga. I 44,8 i 45,2. Cuento calorías. Creuar el riu Ter. Aviam si és veritat. ¡Wow! ¡Qué guapo! Us poso en situació. Hem parat aquí a la gasolinera, posar una mica de gasolina, que ja li convenia.
intentant arreglar el roadbook, que ara el torno a tenir bé, però se m'ha desenganxat de l'eix de baix. I ara mateix em fa mandra, crec que pot seguir tibant d'ell. Bé, estem aquí, fora de la selva, i hem segellat, estem fotent una aigua de Villajuïga, aigua amb gas. Molt bé, això del roadbook, es movia una mica, però bueno, solucionat, de moment, i quan me'n cansi doncs el tiraré per la carretera. No, Marc, que t'havia de tornar, almenys el porta roadbooks. Doncs res, continuem, i cap a Camprodon ja. Gas aquest! Aigua amb gas, gas aquí! No me haga más rey, hombre. Arrenquem, direcció a llançar, eh? M'ha costat molt això d'anar amb roadbook, però molt. Hem parat aquí al Coll d'Ares, agafar les últimes bocanades d'aire fresc, perquè a partir d'ara tot el que hi ha és ultracalor. Són les 12 i anar fent. Una eternidad más tarde. Camprodon, punt de control 2. Per què bufes, rei? Perquè estic pujant un pont molt emprenyat, hòstia. Bé, són quarts d'una del migdia. Anem bé de temps, em sembla que em buscaré algun lloc per fer un entrepanet. I reposar una mica. Sembla guapo, eh? Anem a firmar, que ens segellin i ale. Res, sortida, creuar el riu, cap a la dreta. Hòstia, no, sí, me l'han segellat a dins, sí, merci. Ara m'ha fet dubtar i tot, eh? Vinga, adeu. Aviam. I he dinat, eh? Ja sortim de Camprodon dinats. Tu, són la 1:15 i ja en teoria ja només pararé per fer un Monster, el que em queda de dia. A no ser que hagi de carregar coses, canviar bateries. Acabo de canviar la bateria d'aquesta i aquesta no es mor mai. Ha! Soc un quillaco, soc un macarra. Ara hi ha 25,9, Coll de Jou. Molt bé, aquesta carretereta, eh? Puta carretera, nens! I jo em queixava de la Ryder, la mare que els va fotre. M'està sacsejant hasta el cervell. Hòstia, quines granotes que hi ha per aquí aquestes zones. Què és això, la Chrome Right of Road o què? Ah, mira quin lloc més maco, tu. Que a mi en mal estat, no cal que ho juris. La carretera és una merda, però el lloc val bastant la pena, eh? Uah, que guapo, tio. Hombre, vaques. Vaques, amigues meves. Què tal? Són vosaltres els que deixeu les merdes aquí? Tu, aquesta... S'havia ficat molt cap a la dreta, eh? No tenim cap mena de pressa. Vosaltres tranquil·les. No farem mal a ningú.
No ens feu mal a nosaltres, tampoc, vale? Uau, mireu, quin lloc més guapo, Déu meu! Joder, clar que ens han fet venir aquí. Uau, ja ens hi podeu veure allà baix, perquè és espectacular. Vinga! Ale, gas aquí, rei! Que sóc un overlander! Sóc un overlander, que ho sapigueu! Ja som a la Collada de Tosses i gas. Ai, aviam, vosaltres. Tota aquesta colla m'han adelantat. Encara dins de Ribes de Freser, són uns putos ànsies. No es podia passar de 50 i ells allà, pam! I ara què? Ara aquesta tia amb aquesta moto es tombava, eh? Què és això? Un X-Adventure, no? Un X-ADV. Crec que sí. Que guapo que es presenta el Purús Puigcerdà des d'aquí, eh? Preciós, tu. El que passa és que m'ha parit un bitxo l'ull. I una altra cosa que vull dir-vos és que no me'n canso, eh? No me'n canso de sentir aquesta banda sonora. Avui no he portat gairebé música. Escolteu. Quina banda sonora, Déu meu, quina banda sonora. I aquesta noia aquí davant, traça molt bé, eh? Va amb un grupillo que van amb un ritme molt alegre. Bueno, m'hi he agafat jo perquè m'agradava el ritme que anaven. És guai això del roadbook, hem tardat molt. Ara, si tot va bé, ja és el moment de repostar, Monster i fins a Girona, si tot va bé. Ja, tu, clarament que t'has vingut aquí. I llavors bastants quilòmetres sense d'això, es descensa. I llavors no sé on he d'anar. Collons, ara m'està desquadrant, fins ara m'havia quadrat molt bé i ara se'm desquadra de cop el roadbook. Vinga, ja hi som. A punt de control. Que com deia d'aquest del Xavier no me'n desempallego, eh? ¿Dónde está? No lo veo. Bueno, estem al punt de control 3, a Alp, i a més ens queda Ripoll, que aquest serà curt, i després Sant Hilari Sacalm i cap a Girona una altra vegada. Anem a posar una mica de gasolina a la moto i una mica per nosaltres també, i continuem. Ale!